Aquest vídeo es basa en el llibre que vaig publicar a 2016 i que es titula, com veieu, El doblatge de los juegos de palabras. La presentació és sobre la traducció de l'humor i està dividida en tres parts. En primer lloc, tipus d'humor, després dificultats i, per últim, com es tradueix l'humor. Abans de res, és important tenir en compte que hi ha humor que a vegades l'humor és molt difícil de traduir i altres vegades és molt fàcil. Això és perquè depèn del recurs humorístic en què es basi la broma, oi? Llavors, per exemple, comèdies de situació, slapstick o la ironia no suposen obstacles de traducció en principi, mentre que altres bromes, no?, basades en jocs de paraules o en elements culturals sí que suposaran un obstacle considerable. Bé, respecte a les dificultats que podem trobar, doncs comencem per la primera, que pot ser reconèixer l'humor. Afortunadament, en la majoria de les ocasions apareixen senyals que introdueixen l'element còmic i que permeten, per tant, identificar-ho com a tal. Aquests indicadors poden ser verbals o, amb molta freqüència, no verbals. Per exemple, l'entonació, un somriure, picades d'ullet, etc. Per exemple, en algunes sèries de televisió, la intenció humorística queda explicitada per mitjà de riures enllaunats. De la mateixa manera, la informació kinèsica pot resultar transcendental per a la identificació del passatge humorístic. A la pantalla veieu el famós Groucho Marx i ell, no sé si recordareu, que molt sovint elevava les celles, no? I això servia per a posar de manifest la seva intenció, és a dir, per advertir a l'espectador que la seva intervenció tenia una doble lectura i, en cas que li hagués passat desapercebuda, doncs que hauria de reinterpretar el missatge per a desxifrar aquesta càrrega semàntica. El segon obstacle pot ser comprendre el passatge humorístic, ja que no n'hi ha prou amb saber el significat de les paraules, sinó que fan falta altres, sinó que ens calen altres habilitats, com per exemple ser conscients de les connotacions, poder relacionar les idees amb altres conceptes, intertextos, o estar familiaritzat amb la cultura origen. També un altre obstacle pot ser determinar la funció, és a dir, tenir clar si realment la intenció de la frase és humorística i quina prioritat té, no? Saber una mica què vol realment el guionista amb aquesta intervenció, què vol mostrar, què vol transmetre. L'últim obstacle que volia esmentar és la dificultat que resideix en el canvi d'audiència i en el paper dels traductors com mediadors. El problema resideix en que l'emissor original es dirigeix a un receptor amb uns coneixements lingüístics i culturals concrets i, quan canvien de receptor, tals coneixements s'alteren. Així, els traductors han de funcionar com un pont que uneixi les presumpcions de l'emissor original amb les expectatives i coneixements de l'espectador meta. No tot l'humor és universal, sinó que molt sovint es tanca en fronteres lingüístics i culturals. Les diferents cultures no sempre arriben per raons idèntiques ni disposen de les mateixes referències, normes socials o convencions. És a dir, el que fa riure a una comunitat no sempre fa riure a una altra. Un exemple de fronteres culturals el trobem sovint
sovint en la traducció dels dobles sentits en connotacions sexuals, perquè a la societat s'estableixen diferents tabús, de manera que un dels obstacles per a la translació de l'acudit pot ser el tabú, perquè aquest provoca que, mentre en algunes societats un acudit determinat pot resultar hilarant i en unes altres pot qualificar-se d'ofensiu, inclús de deplorable. En conclusió, aquestes peculiaritats que he esmentat i moltes altres posen en relleu el fet que l'humor constitueix un dels trets del text original que oposa major resistència al procés traductor, ja que mostra una clara tendència a tancar-se en major mesura que altres recursos discursius en fronteres lingüístiques, geogràfiques, diacròniques, socioculturals i inclús personals. Malgrat tots aquests obstacles, es projecten en la gran pantalla multitud de comèdies estrangeres i tenen un èxit notori. Per conseqüent, malgrat la clara dificultat que implica el transvasament de la comèdia i la conseqüent etiqueta de intraduïble, l'humor viatja a través de barreres lingüístiques i culturals tots els dies. En moltes ocasions, a més, amb gran èxit de crítica i pública. La pregunta és, doncs, com es tradueix l'humor? I és el que verem ara amb diferents exemples de sèries i pel·lícules. Partirem de la base de textos que tenen sempre un... la seva prioritat és l'efecte còmic. I, per tant, la prioritat de la nostra traducció també serà mantenir aquest efecte. Quan apareixen obstacles com els esmentats en la diapositiva anterior, l'esforç per obtenir l'efecte humorístic posa a prova l'enginy i la originalitat dels traductors, que es veuen obligats a buscar solucions creatives amb la finalitat de complir la intenció de qualsevol comèdia, fer riure a l'audiència. Començarem amb un exemple de la sèrie Sex and the City. A la pantalla veieu a una de les protagonistes, la Sarah Jessica Parker. I bé, hi ha un moment de la sèrie, concretament el capítol 2 de la primera temporada, on la Miranda comença a sortir amb un home que està obsessionat amb les models. A un moment donat es fa referència a Christy Turlington, I això és el que trobem al text original, però al doblatge el que trobem és Claudia Schiffer. Llavors el que s'ha fet és mantenir la professió, però fer referència a un personatge que sigui més conegut per al públic meta i d'aquesta manera assegurar-nos que la intenció humorística es mantindrà. El que s'ha fet ha sigut substituir el personatge per un altre personatge estranger, però a vegades es reemplaça per un element propi de la cultura meta. Aquesta és una estratègia bé polèmica que jo no recomano, però que sí que trobem sovint o a vegades en comèdies, només en comèdies en principi, és el més habitual. Bé, us explico una escena de la sèrie How I Met Your Mother que fa bromes, que fa acudits en referents culturals relacionats amb begudes i festivitats i, a més, amb jocs de paraules. Llavors, és una mica complicat. Bé, hi ha un moment de la sèrie on el Barney inventa un còctel amb sabor de gall dindi que, segons ell, és ideal per a celebrar Acció de Gràcies i ho anomena Thanksgiving. Bé, el seu amic Ted no vol quedar-se enrere i crea un còctel que anomenarà Quantzapolitan, que és una beguda inspirada en el Cosmopolitan i concebuda per a festejar Quantza. Quantza és una festa de la comunitat afroamericana. Bé, què es va fer al doblatge al castellà? Doncs... les opcions van ser Graciastini, perdó, Thanksgiving, i Pasquajillo per a Quantzapolitan. És a dir, què s'ha fet? S'ha atorgat prioritat a la intenció humorística i s'ha tingut en compte els memes compartits. El primer joc de paraules es manté, d'acord?
suposa que la referència a acció de gràcies i a Martini es reconeixeran i per tant no cal canviar-les i per això s'opta per gràcies Tini. El segon joc de paraules és substitution, els dos referents. No? En principi se canvia la festa africana, afroamericana, per una festivitat comuna a les dues cultures, no? La Pasqua, però s'opta per una beguda típicament... bé, a Espanya el que diem és carajillo, oi? Llavors es fa aquesta mescla entre una beguda de la cultura meta i una festivitat que sí que és coneguda en les dues cultures. Bé, aquesta adaptació a l'audiència meta es coneix com naturalització o domestication en termes de Benuti. I són, aquesta estratègia, com deia abans, no és la més recomanable, però es va començar a fer servir molt a Antena 3 amb la sèrie de Fresh Prince of Bel-Air, no? El príncipe de Bel-Air, i també en altres com, per exemple, Sabrina Cosa de Brujas. Clar, el que passava aquí, per exemple, en el cas de la sèrie de Will Smith, és que la comunitat negra esmentava personatges tan folclòrics i tan castizos de la cultura meta com Jesús Gil. Clar, aquesta adaptació extrema a l'espectador meta presenta dos inconvenients evidents. En primer lloc, la falta de versemblança, no? Com pot ver... ser versemblant que la comunitat afroamericana coneix aquest personatge i també la vigència reduïda, és a dir, aquesta proposta té una caducitat doncs, clara. No? Bé, l'últim tret que m'agradaria esmentar, i ho farem en vídeos, és la capacitat d'expressar càrregues semàntiques del canal visual que es fa servir molt a les comèdies i que suposen una dificultat afegida, ja que són restriccions visuals que hem de solventar d'alguna manera. La imatge que teniu a la dreta és dels germans Marx. No? Com sabeu, eren tres, de fet al principi eren quatre, però les pel·lícules més conegudes eren només tres, i estan Groucho, Chico i Harpo. El més interessant respecte al doblatge de comèdies és que Harpo es caracteritzava precisament perquè no parlava, no? I la seva manera de comunicar-se era sempre amb gestos o amb objectes. Bé, veurem una escena de la pel·lícula Horse Feathers i bàsicament, perquè tingueu una mica de context, estan fent un contracte i si no recordo malament, ho han signat, però, clar, per legalitzar-lo els necessiten un segell. Coat? All right, report for football practice in the morning. Now, I want you to sign this agreement. Hey, there's nothing on this paper. That's all right, we'll fill in something later. Hey, put your name on there, huh? Gee, I didn't know you could write. Wait a minute, this isn't legal. There's no seal on it. Where's the seal? Where's the seal? Where's the seal? Where's the seal? Must... Where's the seal? Where's the seal? Bé, tenim una paraula amb dos sentits, la paraula seal, que quan comencem a veure l'escena entenem que és el segell que es necessita, no?, a un despatx d'advocats per poder legalitzar l'acord. I després la imatge ens activa un altre significat que seria l'animal. No? Llavors hi ha es representa la càrrega inesperada i això és el que produeix l'humor. Bé, us mostraré la versió doblada al castellà. Jo el que us proposo ara és que abans de veure diferents opcions, com dic al castellà, però igualment, no? Per no tenir
solucions encara, jo us recomano que pareu el vídeo i que busqueu solucions a aquesta escena. Espero que potser heu trobat solucions. Ara veurem, com deia, la versió doblada al castellà. Preséntese mañana para entrenarse al rugby. Ahora firme este documento. Oiga, en este papel no dice nada. Ya lo sé, lo rellenaremos después. Ponga su nombre ahí. Ah, no sabía que supiera escribir. Un momento. Aquí falta un testigo. Tiene que firmar un testigo. ¿Falta un testigo? ¿Dónde está el testigo? Un testigo. Busca un testigo. Testigo. Tiene que firmar un testigo. Un testigo. Com heu vist, Harpo proposa com a testimoni a una foca. No? D'aquesta manera s'aconsegueix la coherència dels codis, el diàleg és coherent en la imatge i també es manté la intenció còmica. Però hi ha moltes possibilitats. Jo he fet, he mostrat aquest vídeo en un parell de tallers amb alumnes i volia esmentar tres opcions que em van proposar i que em semblen doncs molt efectives. En primer lloc, tenim una proposta basada en la versió doblada a l'italià, que diu... Un momento, vamos a focalizar, hace falta focalizar. Altres alumnes van proposar el següent. Un momento, no veo nada. ¿Dónde está el foco? Tráeme un foco. Y otras van proposar, un momento, esto no está bien enfocado, busquemos un buen enfoque. Totes aquestes possibilitats el que fan és subratllar el ventall de possibilitats que tenim davant situacions que en principi poden semblar intraduïbles. Quantes més dificultats apareguin al text original, menor paral·lelisme lingüístic, més referències culturals, restriccions visuals, major creativitat haurem de demostrar amb la finalitat d'allunyar-nos del contingut semàntic fins a aconseguir trasbassar la intenció desitjada, l'humor. En conclusió, la traducció de l'humor pot resultar àrdua i la dificultat del trasbassament s'incrementa considerablement si s'afegeixen barreres lingüístiques, socioculturals o semiòtiques. Si als professionals de la traducció el que ens apassiona de la nostra labor són els seus reptes, sens dubte, el doblatge de l'humor constitueix un gran desafiament. Doncs bé, amb això termino. Volia agrair-vos la vostra atenció i recordar-vos que si us interessa aquest tema podeu llegir el llibre que vaig esmentar al principi del vídeo.